Hola, què tal? A 16 d'abril que estem avui. Va, informació de servei. S'espera un matí amb molts núvols i nevades. Petites, això sí, a l'extrem nord del país. A la tarda, al centre i sud tindrem amples clarianes que ja han baixat les temperatures, ja ho sabeu i ja ho noteu. Anem a les notícies. El projecte Angola Estels de Daniel Bautista ha estat escollit com a guanyador del concurs d'idees per la concepció, disseny, distribució i optimització dels espais i els entorns d'angolasters per destinar-los a casa de colònies. És a dir, ja tenim la base feta per tornar a agafar la guitarra i cantar Kumbaya, Déu meu, Kumbaya. Més coses. Una de cada 5, o millor dit, un de cada 5 conductors implicats en accidents de trànsit havia consumit alcohol o anava drogat, o els dos a la vegada. I és que l'accidentalitat ha augmentat un 4%, passat dels 468 accidents als 456. A mi em sembla pocs, la veritat. Amb les bestieses que es veuen a les carreteres i la gent que cada cop està més agra, massa pocs. Canviem de temes i acabem, perquè Mobilitat preveu l'entrada de més de 79.000 vehicles per Setmana Santa, un 3% més que l'any passat. D'aquests, es calcula que el 60% entraran per la frontera del riu Roner i el 40% pel Balandrà. Toma, quasi res. Va, acabem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si és que tenim espai per fer-ho, perquè hi haurà tanta gent que serà insuportable estar al país. Adeu!